Els verds de l'Empordà, de Maria dels Àngels Vayreda. Si per atzar passeu per l'Empordà, veureu tants verds que no els podreu comptar. El verd tremoladís, adolescent, que es gronxa en els pollancres del torrent. El verd rosat, que espurna el tamariu i anuncia les tardes de l'estiu. El verd de les verdisses, aspre i tosc, que va del verd més clar al verd més fosc. El verd del prat, que regalima llum, i quan la dalla hi passa treu perfum. El verd de l'olivera platejat, que duu a la plana un to d'austeritat. El verd erecte, fosc, el que té més desig de flamejar sobre el ciprés. El verd dels plàtans, que posava un fris d'ombra i frescor als camins d'aquest país. El verd del mar que entranya tots els verds iridescents solemnials, deserts. Si per atzar passeu per l'Empordà, veureu més verds del que jo us sé contar. Heu escoltat Els verds de l'Empordà de Maria dels Àngels Vayreda.